Jo sempre dic que la versemblança és una cosa que es construeix des de l'escriptura i des de l'escena. És a dir, jo vaig tenir una discussió ara fa pocs dies quan estava a Uruguai amb una gent que em van dir... Jo havia anat a veure una obra i que hi havia una maleta al mig d'una pista d'aterratge. I deien, això és impossible que passi això. Jo he treballat en una pista, en un aeroport, i mai es pot quedar una maleta allà. Jo els deia, però és que l'excepcionalitat d'aquesta maleta és el que genera, diguéssim, el problema, el conflicte allà i el que fa que la gent tingui por. Els mateixos que em deien això, em deien que havien vist una actriu que ara té 80 anys allà fent El burlador de Sevilla, quan aquesta senyora en tenia 65, que anava amb trenes i feia de burlada, i els hi semblava magnífica. I vaig dir, no acceptem una maleta en una pista d'aterratge i acceptem una senyora de 65 anys en escena fent una dona burlada, una noieta burlada. Què estem parlant quan estem parlant de versemblança? I en tot cas penso que això és lo xulo. Si a mi em posen un senyor que va amb uns mallots i amb una capa i que aquest senyor quan té uns superpoders i vola, i jo entro allà al cinema i no em crec això, l'hem cagada. És a dir, hem de trobar els creadors unes lògiques internes perquè l'espectador, en tot cas, pensi que allò és una al·legoria, que allò és poètic, que allò és real, el que sigui, però en tot cas que té unes lògiques internes per les quals l'espectador entra en aquella ficció i juga. Bàsicament, nosaltres juguem i l'espectador ha de jugar al nostre joc.